Divalterra naix en un espírit completament renovat, amb gran vocació de servei i amb una marcada professionalitat de la seva, del seu personal. Divalterra naix en un objectiu clar, ser l'instrument eficaç per al desenvolupament socioeconòmic dels nostres municipis, recuperant així l'essència per a la qual va ser creada. Així mateix, Divalterra pretén ser un referent en la gestió pública eficient i eh, per als serveis que ens encomana la Diputació de València.